La violència de gènere ha estat el fil conductor de la tercera edició de la mostra de cicles formatius de circ i de teatre. Aquest any, la cita, que s'ha celebrat al Teatre Cursal de Manresa, ha comptat amb la participació de 9 centres que imparteixen els títols propis d'arts escèniques de la Generalitat. Tenim el futur assegurat, no? Perquè la veritat és que hem vist treballs molt potents, a més amb un fil conductor, amb una línia conductora basada en un tema que és molt d'actualitat i a més que de repercussió, com és el tema de la violència de gènere, al qual hem de trencar moltes barreres encara, malauradament hem de trencar moltes d'aquestes barreres encara. La mostra ha comptat amb l'assistència de prop de 400 alumnes de centres de la Catalunya Central i del Vallès. Els espectadors han pogut gaudir, durant prop de 90 minuts, de 7 peces teatrals dels alumnes del cicle formatiu de grau superior en tècniques d'actuació teatral de l'Institut El Castell d'Esparreguera, Escènic de Granollers, Aula Municipal de Teatre de Lleida, Escola d'Arts Escèniques de Manresa, el Galliner de Girona, Actual Estudio, el Col·legi de Teatre i les IGACs de Barcelona. L'espectacle també ha comptat amb la participació dels alumnes de l'Escola de Circ Rogelio Rivel de Barcelona, que imparteix el cicle formatiu de grau mitjà d'animació en circ i el cicle formatiu de grau superior en arts del circ. Realment no tenim contacte amb estudiants d'arts escèniques. Anem bastant per lliure i gales com aquesta fa conèixer gent nova, que hi ha altres escoles d'arts escèniques, a part del circ també hi ha el teatre, la dansa, i gales així també fan que arribi el jovent d'avui en dia. És una manera d'abarcar un públic que normalment no tens contacte i és interessant saber la resposta del públic i que vingui gent també que es pugui animar o que es vulgui animar després a estudiar arts escèniques. La mostra ha comptat amb un ampli ventall de peces de creació col·lectiva, així com fragments, adaptacions i interpretacions de textos clàssics. A través de diferents perspectives i llenguatges, cadascun dels grups han posat el focus en la necessitat d'acabar amb la violència masclista. A més, és una transmissió vist pels mateixos joves i cara als propis companys joves. Per tant, crec que aquest missatge és molt potent per canviar aquesta biaix que tenim encara, malauradament, en la nostra societat. Prou de normalitzar i, per mi, el més important és tenir la visió dels joves. O sigui, la majoria de les peces proposades eren creacions col·lectives de joves que se senten en la pell del que està realment passant, que les està passant a les seves vides. Llavors jo crec que sí, que per aquí era molt interessant veure'l. És molt important que els joves adolescents siguin els que han de canviar-ho tot perquè és que no està acabat, vull dir, queda molt per lluitar. També ha servit per posar en valor el paper de les arts escèniques. L'art viu, l'art en viu, està viu, però s'ha de buscar la manera de poder que la gent jove pugui entrar i pugui sentir-se estimulada i pugui voler actuar també. Necessitem que comencin a respectar i en els teatres i a veure circ, dansa i tot, ja que creiem que no ho estan fent i que és molt important.